Aquesta imatge ha estat habitual avui a ciutat, i és que la pluja ha obligat els turistes i residents a dur el paraigües a la mà. Però per a Palma, el mal temps no és cap mala notícia. Els turistes, en dies com avui, aprofitant per visitar la ciutat i anar de compres pel centre històric. Caminarem i veurem la ciutat. Aprovechamos para venir a Palma a ver la ciudad. Pues siempre necesita un día para hacer de comprar y pasear por dentro de Palma y todo eso. Tenía varias cosas que hacer, digo, pues aprovecho y en vez de ir a la playa, pues nos quedamos en Palma. Els comerciants asseguren que els dies de pluja com avui els beneficien molt en les vendes. Los días como hoy muy bien, porque la gente no va a la playa y aprovecha para comprar. Los días de lluvia suelen ser exitosos, porque como la gente no puede ir a la playa, pues hay que buscar algo que hacer, un ocio. Aprovechan para venir a comprar y bueno, nunca viene mal. Un altre sector que també veu incrementat els seus clients en dies de mal temps és el dels taxistes. Por la emisora sí que se está oyendo que mucha gente está pidiendo para taxi para poder salir a dar un paseo o ir a visitar algún sitio. Baja mucha gente a la ciudad, sí que nos beneficia, la verdad es que hay más trabajo en Palma. I és que Palma avui ha vist incrementada la seva afluència habitual de gent, ja que el mal temps ha coincidit amb el pont del 15 d'agost i l'arribada de molts turistes. Però per als que no els convenci el turisme urbà i cerquin sol i platja, les previsions indiquen que demà en podran gaudir.